El patriarcat ens situa a les dones en una situació de subordinació als homes. El capitalismo nos sitúa a las trabajadoras en una situación de dependencia del mercado para acceder a los bienes básicos como la alimentación o la vivienda. A través de los mandatos de género, la organización social de la reproducción necesaria para sostener la vida impone una división sexual del trabajo. Aquesta divisió del treball sexista implica una dominació de la capacitat reproductiva de les dones i una càrrega de les tasques de cura damunt les nostres espatlles. La situació d'opressió estructural i les múltiples formes de violència que patim les dones treballadores ens situen en desavantatge a l'hora d'accedir als recursos que produeix la societat. Las mujeres tenemos menos ingresos, menos riqueza, menos oportunidades y menos protección social que los hombres. Tot això es multiplica i és encara menys visible en el cas de les dones migrants. Emakumeon esplotazioa sistema kapitalista eta patriarkal batean elkarren artean gurutzatzen diren fronte eta dimentsio anitzetan gertatzen da. Eta mugimendu feministatik hori guztietatik gure burua askatzeko borrokatzen dugu. Per això, aquest 8 de març, des de Feministes de Catalunya, alcem la veu contra la explotació de les dones, contra la explotació sexual. España es el país europeo con mayor demanda de prostitución y el tercero a nivel mundial. Es calcula que unes 350.000 dones estan en situació de prostitució i que un 39% dels homes n'han consumit alguna vegada. Aquests homes són cada vegada més joves, animats per la permissivitat social i per la socialització en pràctiques pornogràfiques cada vegada més violentes. La prostitution est l'une des formes de violence la plus extrême contre les femmes et elle est étroitement liée au trafic de personnes et à l'esclavage moderne. No es pot construir una societat on les relacions entre els sexes siguin igualitàries i estiguin basades en el desig mutu si hi ha un sistema criminal que tolera i legitima l'accés sexual dels homes als cossos de les dones a canvi de diners. Exigim que s'aprovi l'avantprojecte de llei per l'abolició del sistema prostitucional presentada per la Plataforma per l'Abolició de la Prostitució al Govern espanyol en març de 2020. Contra la explotación laboral. Las mujeres estamos sobrerepresentadas en sectores precarios y de ínfima remuneración económica, aunque la pandemia ha demostrado que son trabajos esenciales para la vida. Mestres, cuidadores d'infants i gent gran, infermeres i auxiliars, del sector de la neteja, monitores de menjador, treballadores de la llar, treballadores dels comerços, de l'alimentació, del camp, de la confecció. Les dones fem tasques imprescindibles. Estes postos de traballo deixan graves secuelas físicas, adoitan estar en condicións abusivas e precarias e agrávanse coa fraude na contratación aproveitando situacións administrativas irregulares. Exigim que la Inspecció de Treball actuï d'ofici i de manera efectiva en tots aquells casos d'explotació laboral, així com l'extensió i l'aplicació del conveni col·lectiu en tots aquells sectors no regularitzats i, si cal, amb implicació i promoció pública. Contra la explotació reproductiva. El desig de tenir descendència no pot ser satisfet a costa dels drets de les dones. Aunque los llamados vientres de alquiler no son legales, entre 2010 y 2016 se inscribieron 979 bebés nacidos bajo contrato de maternidad subrogada en España. L'extracció d'òvuls és una altra vessant de la indústria de l'explotació reproductiva. És legal y es publicita ampliamente por captar dones joves. Hace años que el movimiento feminista alerta de la lógica patriarcal y mercantilizadora del cuerpo de las mujeres que subyacen estas prácticas. Al ser tratadas como incubadoras o como minas de óvulos, a cambio de una mínima remuneración, generamos un enorme enriquecimiento de las agencias dedicadas a la explotación reproductiva. Que las técnicas de explotación reproductiva, la ovodonación y los vientres de alquiler sean ilegalizadas como grave explotación de las mujeres y sus cuerpos. Exigim també que es penalitzi els que intentin burlar la llei contractant a dones d'altres països per tornar després amb una criatura comprada i que es derrogui la instrucció de 2010 que permet inscriure-les. Y contra la explotación de las curas. Después de la jornada laboral, las mujeres nos enfrentamos a una segunda jornada en el hogar, haciéndonos cargo de la mayoría de las tareas de limpieza, de los cuidados de niños mayores y personas dependientes, de comprar, cocinar y organizar las tareas
administratives. Les dones dediquem al dia 2 hores més que els homes a les necessitats de la llar. Si es remuneressin, les tasques de cures suposarien al voltant del 41% del PIB. Les dones que es poden permetre prioritzar la seva carrera professional sovint no ho fan gràcies al suport d'altres homes, sinó a costa d'altres dones a qui s'externalitza les cures, en un cercle viciós d'explotació i precarietat de dimensions globals. Exigim una major corresponsabilitat dels homes amb les feines de la llar i amb la cura de les persones dependents. Pedimos la reducción de la jornada laboral para mejorar la conciliación y la ampliación de servicios públicos como las guarderías, la atención a domicilio o las residencias de la gente mayor a un coste accesible para todas las familias. Las mujeres estamos hartas de ver que la igualdad no es realmente efectiva más allá de un papel. E incluso los derechos que tanto nos han costado conseguir ahora están en riesgo. Rebutgem els intents de deshumanitzar-nos i reduir-nos a sentiments, a un conjunt d'estereotips sexistes o a que es faci referència a nosaltres en parts dels nostres cossos. Aquest 8 de març, les dones treballadores de Feministes de Catalunya cridem a la vaga laboral i de cures i denunciem que estem fins al cony de ser explotades. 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 Fins al cony de ser explotades.